got love that we'll never need to hide. Benvinguts a Can Ràfoles. Comptem amb Josep Tarragó, que és el cap de finca, i l'Osman, que és el responsable de finca, que ens explicaran totes les peculiaritats del cultiu de les bledes. I després acabarem amb un esmorzar de pagès. Tot el parc agrari d'aquí de Viladecans, unes 15 hectàrees, on bàsicament fem cultius de bleda, api i tomàquet a l'estiu. Only close, I want to feel your love. Together we are free. Just be.